avui només li vaig a fer un prec, senyor alcalde. Vostè sap que vostè i jo podem parlar quan vostè vulgui, així o fora d'ací. I al fi del que vostè comentava, de que acostuma a reunir-se amb els veïns quan li ho demanen, nosaltres també acostumem a fer això. Quan un veí o veïna o un grup de veïns ens demanen alguna cosa, nosaltres intentem ajudar-los en allò que està en la nostra mà. Per tant, el que jo li prego avui és que en el futur vostè s'abstinga de dir-los als meus regidors com i quan atendre els veïns del poble, igual que com i quan fer el seu treball. Vostè sap que el nostre treball ací és controlar l'equip de govern, som oposició, és la nostra feina, i això entre moltes altres. Està la de controlar el seu govern i la d'atendre el veïnat. Són dues coses que fem habitualment i me consta que fa 2 dies vostè li va dir a un dels meus regidors que això no estava clar del tot, que vostè no està acostumat a que així n'hi hagi tant de moviment, que l'oposició treballa en l'Ajuntament amb el veïnat. Per tant, li torno a reiterar, per favor, abstingues en un futur de dir-los als meus regidors com treballar i quan. Si té algun problema, ho pot dir a mi. Gràcies.